Bueno, disculpeu, ja estem tots. Anem a començar la sessió plenària convocada per al dia d'avui. Com sempre, pues, estem tots, ja hem vist que estem tots en el dispositiu. I, perdona, Eva, jo a tu no te veig. Jo no sé si el resto tampoc la veu. Jo tampoc. No, no té imatge, ni ella ni Isabel. Isabel sí que la veu. Pues Isabel la té, però pareix que no sigui molt clara. Sí, correcte. Pues jo vos veig a tots. Jo tampoc veig res. Pues jo és que... Ningú de tots és que esteu connectats, vegueu el... Esta... No. Jo a tu tampoc te veig, Eva. Jo sí te veig, Eva. Ara sí. Ara no. Ara jo puc veure. Ja ha desaparegut. Ara sí. Pues ara sí. Ara sí que comencem el ple convocat per al dia d'avui. Com vos he dit, esteu tots. I si no n'hi ha objecció per ningú, donem tots per sentat i declarem responsablement que estem en el territori espanyol, ¿vale? com sempre hem fet. Val, doncs començaríem en l'ordre del dia convocat per avui, com sempre en l'acte esborrany de la sessió anterior, lectura i aprovació. Si n'hi ha alguna indicació, si no la donem per aprovada. Val, doncs queda aprovada l'acte de la sessió anterior i passaríem al punt número 2, que és comunicacions i disposicions oficials. N'hi ha alguna, senyor secretari? N'hi ha una resolució del Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals que desestima un recurs que va interposar Viver Centreverd contra l'adjudicació de la licitació convocada per l'Ajuntament del Servei de Conservació, Neteja i Manteniment de les Zones Verdes i el resultat, conforme ha dit jo, és desestimar el recurs i alçar la suspensió que hi havia del procediment, de manera que s'ha continuat en la formalització del contracte. Val, doncs queda donat compte de... Jo voldria preguntar si és firme i definitiva. Sempre cap contra una decisió administrativa el recurs contenciós. Cap al recurs contenciós. Jo no sé el moment en el que... Podria, per favor, repetir? I no he pogut escoltar res. La pregunta, Isabel. Preguntava si era firme i definitiva, perquè com no sé quan se va notificar ni de quina fecha és la resolució, no sé si s'ha esgotat ja el plaç de recurs. Té 2 mesos com un acte administratiu normal per interposar el contenciós. Però el que vull dir, ja ho sé, vull dir és... Encara no han passat. Els mesos encara no han passat. O de quina fecha és la resolució? La notificació de la resolució? La resolució va vindre el 7 d'abril a l'Ajuntament. Sí, hasta el 7 de juny. Vale. Sí, sí, sí. Vale. Gràcies. Com qualsevol acte administratiu, que és el que ha dit. Ja, el que passa és que jo no sé la fecha, no sé si és firme definitiva o no, per això. Vale. Més preguntes? Vale, doncs passaríem ja al punt número 3, que seria resolucions de l'alcaldia. Són les resolucions que van des de la número 189 de 15 de març hasta l'última, la 280 de 9 d'abril d'enguany. Molt bé. Preguntes, aclariments? No n'hi ha cap? Sí, per la meva part, sí. Doncs, per favor. Sí, breument. És que s'ha fet l'abonament. Si apagueu el del pleno, no sé. Malament. Si teniu el del pleno obert. Gràcies. En la resolució d'alcaldia 221 de 29 de març se fa l'abono d'una indemnització corresponent a el període, a 2 períodes. El primer és des de l'1 de juny de 2018
hasta el 31 de mayo de 2000 DNU y del 31 de mayo de 2000 DNU al 30 de novembre de 2000 DNU, que son 12 y 6 meses respectivamente. Claro, estem parlant de que fa un any i mig que se va devengar això. A més, també hi ha una resolució de 9 de setembre, i clar, tampoc és una quantitat hasta allà, perquè són 1.156 menos IRPF 1.133. Esta resolució que estava, al meu modo de veure, podria haver-se abonat en independència que n'hi hagueren altres procediments, ja siga judicials o administratius, en el que no estava com a acreedora, no estava com a deudora esta persona. Això per una banda, i per altra banda, bueno, el que són els gastos en propaganda este mes han sigut 1.331. No són els 6.200 del mes passat, però segueix sent més quantia que, per exemple, la indemnització que li se tenia que haver pagat a esta persona per un salari del 2018. Les exhorta que mediten les dues coses, tant el gasto en propaganda com, i esperem que no s'incremente de factures que no estiguen en esta relació, com de fer el abono de derechos y deberes retributivos respecte a treballadors que han estat a servici de l'Ajuntament en més prontitud que no un període de 2018. O sigui, és que fa quasi quasi tres anys. Ja està. Com vostè ha dit, el seu modo de veure. Nosaltres així tenim uns tècnics que ens aconsellen. Entonces, hasta que no s'han finalitzat els procediments existents que n'hi ha ben judicials, pues l'Ajuntament ha passat a abonar quan ja estan tancats, abonant el corresponent a tot el que tenia que abonar. Un assessor no és, no és pròpiament un tècnic, ni aquells tinguis tècnics de l'administració dels assessors polítics. Ja, i vostè ha dit el seu modo de veure. Entonces, vol dir que n'hi ha diversos modos de veure i l'Ajuntament ha obrat com podia obrar. Jo crec que n'hi ha infinits modos de veure, però sempre n'hi ha un que està bé i altre que no. Entonces, i el de l'Ajuntament està bé. Si vostè considera que està bé pagar un període de 2018 en 2021, jo ahí discrepe. Pues, en principi, quan tenia interposades altres demandes que ja s'han resolt a favor de l'Ajuntament, pues l'Ajuntament l'abonarà el que tengo que abonar. Ja està. Pues que això ja ho havia reconegut l'Ajuntament. Bueno, si és que és independent una cosa de altra. Alberto, ja està. Se dona compte de la resolució. T'han donat aclariment i no n'hi ha més. Molt bé. ¿Vale? La meva part ja està. Gràcies. I el tema de les, i el tema de la propaganda, pues sí, seguirem fent, no propaganda, sinó promoció de les nostres arrels i de les nostres comerç locals. Li farem saber a qui correspon, que vostè està en contra de... Que s'ha promocionat el mes de febrer, més allà de notes de premsa, 7 notes de premsa, de que bien lo hace el ayuntamiento. Pues esto no, es propaganda. No, això és la teua visió, no, però no. El tema és que la nota de premsa se dona a conèixer el que fa aquest ajuntament per tots els seus veïns. Servicio de publicación, 7 notes de premsa, de que bien lo hacemos. No sé, 1.331 euros, 20 coses, jo crec que se pot fer, utilitzem en promoció. Sí. Les coses del Càcer, no en propaganda de que buenos somos. Tranquil, ho farem saber a tots els directors de diari, la seua... Sí, que se la fa... Seua vista, la seua mirada, tranquil. Claro, que se faça un gasto, però que gràcies. Se faça pensant en els veïns, no en el autobombo, claro. Digue-li... Sí, que ho farem saber a tots els directors, tranquil. Claro, per favor, que se promocione el Càcer, no una corporació. Se promociona el Càcer. Gràcies. Més coses? Està, gràcies. A tu. Vale, imagina que la resta de gent no té preguntes, passarien ja al punt número 4, que seria modificació de crèdit 6/2021 de crèdit extraordinari en càrrec al remanent líquid de tesoreria. Sí. Mania, si fas que expliqui... que no està en les quanties. No està en les quanties. Vale. L'informe propuesto de ahí, no, la memoria... Espera, que les busque yo enseguida. La memoria té una esta. Ay, no me recordo ara quina sé. Esto no es molt gran.
Sí, este es el... 523. Vale, doncs la proposta és la de una modificació de crèdit, una partida de 1.389,80 de, per a completar una despesa de mobiliari que s'ha fet per al tema de la, del matadero, del trasllat que s'ha fet d'alguns departaments al matadero per al tema de les obres de la consolidació de les cobertes de l'Ajuntament i una inversió en reposició d'instal·lacions del poliesportiu, és el tema de la pista, de la pista que s'ha canviat en el pavelló. Això ja venia d'unes inversions financerament sostenibles de l'any 2019, però s'ha tingut... no se va fer en el moment quan se tenia que haver fet, crec que el senyor interventor vos ho podria explicar millor, i s'ha tingut que tornar a aprovar esta inversió. Sí, por favor, sí. A ver, las incorporaciones de remanente, cuando las haces, porque son financiación afectada, la ley establece que debes aplicar ese remanente en la anualidad presupuestaria en que lo incorpore. En este caso concreto, esto venía de inversiones financieramente sostenibles del año 19, se incorpora el remanente en el año 2020, pero en el año 2020 no se ejecuta el gasto. Al no ejecutarse el gasto, de acuerdo con la ley, en el año 2021 no puedes volver a incorporar el remanente. Sin embargo, lógicamente esto ya se había adjudicado, se había establecido y tal. Por esta razón se recurre al Instituto del Crédito Extraordinario, que es el que se va a someter a ustedes. Con este crédito se podrá hacer frente a algo que se debió haber ejecutado en el ejercicio anterior, pero la última certificación de obra pues, es del año 2021. ¿Vale? Afortunadamente existe remanente de tesorería que, como no existe ninguna deuda en esta población, remanente de tesorería es de libre disposición. Puede aplicarse tanto para gastos generales como para inversiones, como para lo que se determine por parte de los representantes legítimamente elegidos. Y seguramente, probablemente habrá algún crédito extraordinario más. ¿Vale? Ya está. Perdón. Me he extendido demasiado. Vale, pasaría mal. Si ni alguna indicación, si ni algún debate. María José. Res, a favor. Isabel, estás... Yo entré, que volía a hacer antes de proceder. Yo antes que doné para otra, pero no para otra. No, María José, no volia fer ningun comentari, simplement ha dit la seva valoració. Jo sí que vull fer algun comentari, no sé si vol. No, però al qual li toca la seva paraula podrà fer les preguntes que corresponga, ¿vale? Isabel, per favor. Jo li he dit la paraula si vol, si a mi no... Però bé, el meu és breu, simplement especificar que veient aquesta modificació de crèdits ens hem assabentat que alguns departaments de l'Ajuntament s'han traslladat a l'escorxador. Simplement ens agradaria pregar que aquestes persones, treballadores de l'Ajuntament, que estiguin en les condicions adients i òptimes i amb els recursos suficients per a poder desenvolupar les seues tasques que li corresponen i, sobretot, complint també totes les mesures establertes per a riscos laborals. Imagine que en aquesta modificació de crèdits s'haurà adaptat i s'edifici a que puguin treballar en condicions favorables els treballadors i treballadores de l'Ajuntament i dels departaments corresponents. Després, l'altre punt dels crèdits extrajudicials
doncs creiem que, pues, que són necessaris de fer les modificacions que fan falta per acabar les obres i les millores que fan falta als edificis de l'Ajuntament per a donar els servicis corresponents. M'agradaria tindre més informació respecte als departaments que s'han establert en l'escorxador, però el nostre vot va ser a favor de totes maneres perquè nosaltres volem que els serveis de l'Ajuntament siguin de qualitat. Esperem que sigui així. La informació se vos va donar, el tema dels serveis que provisionalment passaven allí, per el tema de les obres. El tema de les condicions de seguretat de salut i de bon treball, sols tens que passar per allí per a veure quines condicions tenen i en com estan treballant. Ells seran els millors que te van a trasladar les magnífiques condicions que té ixe escenari o ixe edifici. D'acord, me passaré. Gràcies. A tu, Alberto. Sí, jo el que he comentat antes és que com me donava la impressió que Maria José estava votant que per una qüestió d'ordre, no era altra cosa, no volia anticipar-me que prenguereu, Isabel, la paraula. No, pues tocava a vosaltres antes, se respecta, claro que sí. Respecte d'esta modificació de crèdit, si jo no l'he entendido mal, corríjame, señor interventor, si me equivoco, que esta inversión financieramente sostenible debería haberse ejecutado en el año 2020, porque es una IFS del 2019, ¿es correcto? Vale, entonces, hoy estamos trayendo aquí lo que sería la reválida o la repesca de no haber hecho las cosas en el periodo que correspondía, haber aplicado la inversión financieramente sostenible en el 2020 y ahora la tienen que pasar al 21 porque no hicieron lo que tenían que hacer cuando lo tenían que hacer. ¿Es correcto? Es que no le escucho. ¿Puedo dar la palabra? Sí, sí, por favor. Sí, sí, sí. Vale. O sea, de hecho, insisto, el principio de anualidad presupuestaria está en el texto refundido de Haciendas Locales, artículo 176. Se pueden incorporar remanentes al ejercicio siguiente en supuestos muy tasados y establecidos por la ley. Están en el artículo 182, por si alguien quiere consultarlo. Y cuando tú incorporas remanentes al ejercicio siguiente, procedente del anterior, la ejecución tiene que efectuarse sí o sí en ese ejercicio. No caben ulteriores incorporaciones de remanente a ejercicios siguientes. Por las circunstancias que haya sido, que no las sé, no se ha reconocido la obligación en la anualidad 2020 y hay que reconocerla en la anualidad 2021. El proveedor ha hecho su trabajo y, por tanto, para evitar el enriquecimiento injusto de la Administración y que esta persona no es responsable en absoluto, por esta razón se trae a su sometimiento este crédito extraordinario que permitirá reconocer las obligaciones. El por qué no se ejecutó en el 2020, sobre eso no le puedo contestar. Perfecto. Yo sí puedo contestar que desde marzo hasta junio hemos estado en un estado de alarma y la Administración ha tenido que hacer frente a muchas otras cosas antes que a algunas que se han tenido que dejar un poco de lado. Pero si esto fue un contrato que se adjudicó, ¿no? Se va a adjudicar. ¿Cuándo se va a adjudicar? ¿En septiembre? ¿Por ahí? Septiembre, sí. Septiembre, octubre, por ahí se va a adjudicar. Sí. Si en teoría estaba todo el mundo teletrabajando y tal, no entender. Bueno, sí, es lo normal, pero. Gracias. Presuposat. Yo no me excuse de res. Simplemente sé que hem viscut una situació que ninguna administració en el món havia viscut abans. Ja està. Vale, Paquín. Paqui, obri el micro que no el tens obert. Sí, nosaltres també, el meu grup, manifestem el recolzament. No estem
únicamente aplicant la llei en aquellos casos com ha ocorregut des de l'any passat, estem en pandèmia, per tant, no estem fent cap que no siga contemplat per la normativa, per les lleis i, com ha dit la nostra alcaldessa, n'hi ha ben situacions molt més urgents que atendre i se fan ara i no n'hi ha més que dir ni res que qüestionar. Vale, pues pasaríem a la votació. Ho fem com sempre, vull dir, nombre els portaveus i digueu vosaltres la intenció del vot, vale? Vale, María José García, Grup Ciudadanos. A favor. Isabel Parra, Grup Compromís. A favor. Alberto Primo, Grup Popular. A favor. Gràcies. Paqui Abella, Grup Socialista. A favor. Vale. Doncs quedaria aprovada la modificació de crèdit 7/2021. I passaríem al punt 5, que seria la modificació de crèdit 8/2021 de crèdit extraordinari financiat en remanents de tesoreria. És el 578. 578. Vale. Amb el consiguient... Esta modificació de crèdit passaria a tindre les següents partides. Seria una partida per a financiar o per a completar el finançament de les actuacions que venen en part subvencionades per al polígono de l'Alter, que serien 33.925,12. Una altra partida que seria per a completar també les actuacions que venen en part financiades del polígono del Pla, que serien 32.922,14. Una altra partida que seria també per a completar l'actuació del finançament del carril bici, 55.997. Una partida per a Smart City de 7.000 euros. El tema de l'actualització o canvi en... de mobiliari de xocs en els parcs infantils, 250.000 euros, i altres treballs de 67.000 euros. I aquests altres treballs, encara que venen en la mateixa partida, estan desglossats en el tema del pont del Barranc, que ja vos comentí, de les últimes pluges torrencials, va quedar molt afectada i des de Confederació ens indiquen que hem de llevar-lo. I el tema de l'ADN canino, començar en el programa d'ADN canino per a veure si reduïm el tema de les deposicions dels gossets, sobretot en els nostres carrers. Maria José. Per la nostra part, comentar que són actuacions necessàries. Com sempre, donem el recolzament als polígonos, donem també el recolzament per a que se facin nous xocs per als parcs infantils i, a banda, també a veure si el de l'ADN canino funciona i d'una volta per totes se neteja un poquet la població de les heces dels gossos, perquè ja no és qüestió de lo millor de fer l'ADN, sinó més bé de sociabilitzar a la gent de que tindria que fer aquesta funció. Però com hi ha casos que no és aixina, doncs des del nostre punt de vista pensem que és adequat i per tant donarem el nostre recolzament. Isabel? Ara, ja... res, a veure, aquestes modificacions de crèdits se composen de diversos punts. Unes són les millores als polígons industrials, que simplement és implementar les accions que ja s'estaven fent mitjançant les subvencions que ens havien abonat des de la conselleria, crec que és, aquestes són de la conselleria, si no m'equivoque, del govern del Botànic, i per tant a l'Ajuntament li correspon abonar un plus per a poder finalitzar les obres que s'estan fent de millora que fan falta en el nostre municipi. Després, el que és el contracte per a fer el control als animals, no sé si se podria valorar fer alguna altra actuació
i aquests diners pues, invertir-los en altres aspectes més importants. Però bueno, el nostre vot va ser a favor, anem a recolzar aquesta iniciativa, esperem que vagi endavant i que es pugui solucionar el problema que estem patint en el nostre municipi de civisme, perquè realment el problema és cívic. Esperem que puguem tindre un poble més net. El nostre vot va ser a favor. Val, gràcies. Alberto? Sí, nosaltres, per supost, estem a favor de qualsevol inversió i qualsevol qüestió que siga beneficiosa per a tots els veïns del poble, inversions en polígonos industrials, inversions en millora del mobiliari urbà. Estem a favor, a més, això és un 72%, si no m'equivoco, una subvenció de l'IBACE, després l'Ajuntament aporta el resto. Per tant, estem a favor de tot el que són inversions. Confiem en que realment vagin on fan falta i no se faça un gasto superflu en determinades qüestions. I ens consta que una d'elles, a més, és una necessitat que hem demanat nosaltres en reiterades ocasions, és el sanejament, és a dir, que no s'inunden certes zones del poble, particularment zones industrials. Per tant, agraïm ja que se vagi a afrontar. Esperem que siguin ràpides les actuacions que són preferents i que, bueno, que la pandèmia no nos sirva d'excusa per a tot, perquè si al final pareix que siga la patente de corso, que com estem en pandèmia no hago nada. No. El tema és precisament governar i aplicar les mesures necessàries en els moments necessaris per a les qüestions que són més urgents. Per exemple, el tema del sanejament, que confiem en que no tarde molt en solventar-se. Per això avancem que el nostre sentit del vot serà pues, afirmatiu i de secundar-ho. Gràcies. Bueno, simplement totes les actuacions d'aquest govern van a optimitzar els recursos que té aquesta localitat i la patente de corso pues, no. En principi, ja t'he dit que han sigut 4 o 5 mesos molt durs i que ara en aquests moments pues, ja no val això. Però antes han sigut mesos molt durs, que ja veurem quan deixem d'ahir, ja veurem. Però bueno, ja t'ho dic, perquè sí, han sigut dies molt durs en aquest ajuntament, com m'imagino que en molts ajuntaments, però... Així és que totes les actuacions passaran a la seva licitació oportuna i en més pront possible aixiran a construir-se i a millorar els nostres carrers. Paqui? Sí, esta modificació de crèdit número 8, principalment el que ve és a completar la gran inversió que se va fer en els dos polígonos industrials, de la qual se va donar compte en la comissió del mes de gener. Presentarem les dues memòries d'actuació en els dos polígonos. És una inversió de 385.000 euros entre els dos polígonos, 195.000 en un i 180.000 en l'altre, dels quals el 73% el financia l'IBACE i el 13% anem a financiar-lo l'Ajuntament amb la modificació de crèdit que avui presentem per a l'aprovació. Cal destacar la gran inversió que se fa tant en la millora del sanejament de les aigües en el polígono de l'Alter de 150.000 euros com en l'altre polígono del Pla, és la millora de l'alumbrat de 110.000 500 euros, així com millorant en connectar càmeres, augmentar la dotació de càmeres de vigilància directament connectades amb la policia, senyalítica dels carrers, en fi, unes millores en els polígonos que, sens dubte, vindran a implementar el fet de que siguin atractius per a les empreses dels voltants i puguin instal·lar-se i, a més, millorar les condicions dels que estan actualment. Per tant, és una inversió necessària i en visió de futur. Doncs passaríem a la votació. Maria José García, Grup Ciudadanos. A favor. Isabel Parra, Grup Compromís. A favor. Alberto Primo, Grup Popular. A favor. Paqui Abella, Grup Socialista. A favor.
Pues moltes gràcies i passaríem ja al punt 6è, que serà la declaració institucional de suport a l'execució de mesures del Pla Hidrològic de la Demarcació del Xúquer per reduir vulnerabilitat i la millora de la garantia del subministre d'aigua bruta, que no és que no estiga neta. Aigua bruta vol dir que és aigua de boca i aigua de regadiu. A les plantes de tractament d'aigua potable de l'àrea metropolitana de València. Li passo la paraula a Maria José García. Muchas gracias, Eva. Declaración institucional del Pleno del Ayuntamiento de Alcácer. En base al apoyo a la ejecución de las medidas del Plan Hidrológico de la Demarcación Hidrográfica del Júcar, referentes a la reducción de la vulnerabilidad y mejora de la garantía de suministro de agua bruta a las plantas de tratamiento de agua potable del área metropolitana de Valencia. Situación actual. De acuerdo con el Plan Hidrológico de la Demarcación Hidrográfica del Júcar, 4/5 partes de la asignación del abastecimiento del área metropolitana de Valencia tienen como origen el río Júcar. Asimismo, la parte superficial del abastecimiento de la Ribera y del Camp de Movedre proceden de dicho río. Las aportaciones para los abastecimientos citados se realizan a través del canal Júcar-Turia, el cual suministra asimismo la dotación de agua superficial del embalse de Tous correspondiente a los riegos mixtos de la zona regable de dicho canal. El canal Júcar-Turia pasa por los términos municipales de Tous, Alcira, Guadassuar, L'Alcúdia, Benimodo, Carlet, Alfarb, Alxinet, Benifaió, Picassent, Torrent, Aldaia, Quart y Manises. Es capaz de transportar un caudal máximo de 32 metros cúbicos por segundo y tiene su inicio en el embalse de Tous. La cota de arranque del canal, de 76,78 metros, forzó la necesidad de un primer tramo de algo de más de 5 kilómetros en túnel, conocido como el túnel de la Escala, por atravesar el macizo del mismo nombre. Desde la salida del túnel, el trazado del canal se desarrolla en sentido sur-norte hasta el río Turia, dando lugar a una longitud total de algo más de 60 kilómetros, casi todo en lámina libre y a cielo abierto, a excepción de unos pequeños tramos de falso túnel y otros dos túneles, el túnel del Vedat, de 2 kilómetros de longitud aproximadamente, y el túnel de Manises, en los últimos 6 kilómetros aproximadamente del trazado. Además, existe un total de 11 acueductos con una longitud total de 2,178 kilómetros, siendo destacable el del río Magro con casi 1,4 kilómetros de longitud. Estos acueductos, por su estructura y tipología, se considera que son los puntos más vulnerables del canal. El abastecimiento al Camp del Morvedre se complementa con un bombeo desde Manises hasta Sagunto con su origen en la parte final del canal. El canal Júcar-Turia permite la conexión de la presa de Tous con las diferentes estaciones de tratamiento de agua potable. Es indudable la importancia del abastecimiento del área metropolitana de Valencia, puesto que supone una población que asciende a casi 2 millones de habitantes, siendo la tercera ciudad y área metropolitana más poblada de España. A esta cifra debe añadirse, como se ha dicho, la población del Camp de Movedre y Ribera, que teniendo concesión para abastecimiento desde el Júcar, también reciben el agua bruta para abastecimiento a través del canal. Todo ello pone de manifiesto el alto valor estratégico del canal Júcar-Turia. Dado que el canal suministra de forma continua agua para las plantas potabilizadoras y para el uso del riego, la explotación del mismo se realiza de forma ininterrumpida, lo que dificulta y prácticamente impide que el canal se pueda dejar en seco para labores de mantenimiento y conservación, salvo las estrictamente indispensables. Teniendo en cuenta que esta infraestructura se puso en servicio en 1979, sus más de 40 años de antigüedad, unido a su carácter estratégico y a la vulnerabilidad de una conducción que transporta agua para abastecimiento a cielo abierto, hacen necesario dotar de una alternativa que asegure una mayor robustez en el sistema de abastecimiento del área metropolitana de Valencia.
con la finalidad de minimizar los problemas de abastecimiento de dicha área. Dentro del proyecto de obras de modernización de la acequia real del Júcar, se construyó la estación de bombeo de Benifayó, que permite, en caso de emergencia, bombear agua al canal Júcar-Turia a través de la acequia real del Júcar. Así, si el canal sufriera una rotura o un ataque que impidiese su correcto funcionamiento hasta el punto donde conecta la tubería proveniente del bombeo de Benifayó, se puede garantizar, mediante un itinerario alternativo, la llegada de agua bruta a las ETAPs que abastecen de agua potable al área metropolitana de Valencia. Sin embargo, si se produce un problema en el canal Júcar-Turia entre el punto de conexión de la tubería que proviene desde el bombeo de Benifayó a la planta del Realón, no existe ninguna posibilidad de suministro de las estaciones de tratamiento de aguas potables del Realón en Picasen y la presa en Manises, situación que dejaría sin abastecimiento y sin alternativa posible al área metropolitana. Es por ello que en el programa de medidas del Plan Hidrológico de la Demarcación Hidrográfica del Júcar, para alcanzar estos objetivos, se han tomado estas determinaciones. Primero, actuaciones de refuerzo contra la vulnerabilidad actual por canal abierto del suministro de agua bruta a las potabilizadoras del Realón y la presa, incluida en el anejo 10 del Plan Hidrológico. Las actuaciones consisten en desarrollar nuevas infraestructuras, en general tuberías a presión, que conecten la presa de Tous con los puntos de toma de las potabilizadoras del abastecimiento al área metropolitana de Valencia, permitiendo una gestión independiente por usos y facilitando su explotación y mantenimiento. Y en segundo, una balsa de agua bruta de 200.000 metros cúbicos a partir del punto kilométrico 31 del canal Júcar-Turia, más intubación cerrada desde la balsa hasta la estación de tratamiento de aguas potables del Realón, también incluida en el anejo 10 del plan hidrológico. Dicha medida consiste en la construcción de una balsa de agua bruta con el fin de lograr una cierta regulación del volumen de entrada de la ETAP desde el canal Turia-Júcar, que prevenga episodios puntuales de contaminación y mejore así los pretratamientos de desinfección y permita optimizar el nivel de garantía. Por ello, la propuesta de acuerdo del Ayuntamiento de Alcácer es manifestar al Ministerio de Transición Ecológica y al Reto Demográfico del Gobierno de España su apoyo a la ejecución de las actuaciones necesarias para el desarrollo de las medidas 8M559 y 8M430 contempladas en el programa de medidas del Plan Hidrológico de la Demarcación Hidrográfica del Júcar, y que tienen por objeto la reducción de la vulnerabilidad y la mejora de la garantía del suministro de agua bruta a las plantas de tratamiento de agua potable del área metropolitana de Valencia, para que las mismas se incluyan dentro del Plan de Recuperación, Transformación y Resiliencia del Gobierno de España y el nuevo Fondo de Recuperación Next Generation de la Unión Europea, actualmente en desarrollo. Muchas gracias. Encara que es declaració institucional, com sempre, doncs donem, si algú vol indicar alguna cosa. Isabel? A mi m'agradaria, encara que l'ha llegit, m'agradaria donar les gràcies a tots els grups polítics per aquest consens que n'hi ha hagut en aquest tema i de veres les infraestructures hidràuliques pues, se facin de la millor forma possible i sempre siguen millores per a tota la població i tota l'àrea metropolitana en la que estem nosaltres. Moltes gràcies a tots els grups per la seva predisposició. Isabel? Ara. Entonces, como es una declaración institucional, pues no vull que afegimos, simplemente pues, que son millores que necessiten molt de finançament. Espero que puguen anar endavant, perquè sí que són necessàries per a poder millorar la qualitat de l'aigua i les infraestructures.
esperem que siga aviat el nostre vot a favor, per supost. Alberto, vols dir alguna cosa? Efectivament, com ha dit Isabel, no votem i és una declaració institucional perquè ja ho hem decidit tots així. Per tant, res que afegir més enllà que els criteris tècnics i els criteris d'oportunitat són els que imperen i res. La nostra, és una moció institucional, o sigui que tots estem a favor. Sí, sí, no, fins allí. Però vull dir que, com sempre, en totes les declaracions institucionals, pues, dono la paraula per si voleu fer algun comentari. Paqui, vols fer algun o passem? No, completament d'acord amb els companys i és una obra que és important reclamar-la ja i de forma institucional en el bon nom de l'Ajuntament d'Alcàsser. Val, pues, sí, coincidim tots que és una obra, crec que és una obra necessària per a poder garantir 100% l'UIA que arriba a l'àrea metropolitana que és on nosaltres ens trobem. Vale, doncs passaríem al punt número 7, que és la declaració institucional de suport a la modernització del regadiu de la séquia real del Xúquer i la seva inclusió com a projecte susceptible de ser finançat pels fons de reconstrucció de la Unió Europea. Algú té el micro obert? Vale, doncs passa a llegir la declaració. La acequia real del Júcar es uno de los sistemas de riego más importantes por su antigüedad, capacidad hidráulica y superficie atendida, además de por la relevancia de los cambios ecológicos que indujo en el humedal de la Albufera desde la entrada en funcionamiento de la segunda sección en el siglo XVIII. Esta entrada de agua de alta calidad ha visto mermado su volumen en la Albufera en las últimas décadas por la disminución de recursos por el cambio climático, que ha supuesto desde 1980 una reducción estimada en algo más de 500 hectómetros cuadrados. Sols per a que sàpigueu, estem parlant de que un metre quadrat són 1.000 litres. Imagineu-se el caudal que són... Metre cúbic. Metre cúbic, perdó, ho tenia apuntat bé. Un metre cúbic són 1.000 litres d'aigua. Així és que 500 metres hectòmetres cúbicos anuales y por el incremento de demandas en el Júcar, que superan también los 500 hectómetros cúbicos anuales adicionales. Esta situación ha afectado gravemente a todos los humedales costeros de nuestro territorio, que con la cola del sistema y especialmente la Albufera, que recibía la mayor parte de los excedentes derivados de la acequia real del Júcar. El 23 de julio del 2001 se firmó el convenio entre el Ministerio de Medio Ambiente y la Unidad Sindical de los Usuarios del Júcar, en adelante USUG, que prevé como contraprestación a la entrega del embalse de Alarcón para la gestión optimizada del sistema Alarcón-Contreras-Tous la ejecución inmediata de las obras de modernización de los regadíos integrados en el USUG. Sin embargo, estas obras de modernización llevan muchos años de retraso por múltiples razones, pero especialmente por motivos presupuestarios. El embalse de Alarcón es propiedad de los regantes e industriales que en los difíciles años de posguerra afrontaron su construcción y costearon al 100% de la inversión. Todos los regantes de la acequia real del Júcar son muy conscientes de esto, ya que durante décadas han estado pagando la cuota de amortización de esta inversión que finalizó en el año 2000. Los sectores pendientes de la terminación de las obras de modernización de la acequia real del Júcar y la inversión que requieren hace necesaria la participación de todas las administraciones estatales y regionales como competencia en agua y agricultura. Dichas administraciones ya han mostrado su apoyo al proyecto justificándolo con los siguientes argumentos. Los compromisos asumidos por Medio Ambiente con motivo de la cesión del embalse de Alarcón, formalizada entre USUG y el entonces Ministerio de Medio Ambiente para la Gestión Optimizada y Unitaria del Sistema, Alarcón Contreras Tous. Los compromisos asumidos por la Dirección General del Agua y la Confederación Hidrográfica del Júcar 2009-2015, que culminaron con el acuerdo del Consejo de Ministros del 21 de marzo del 2014. La vinculación de los ahorros de modernización de la acequia real del Júcar con los suministros de agua a la Albufera, tal y como establece el artículo 20.b.2a del Plan Hidrográfico del Júcar
2015-2021. Las ventajas medioambientales de la modernización de la acequia real del Júcar. Con la modernización se reduce el consumo de agua necesario para el riego, con lo que se liberan recursos para destinarlos directamente a la albufera. Se reduce también la aplicación de fertilizantes al incrementarse su eficiencia con la consiguiente reducción de la contaminación difusa. Esta mejora de la eficiencia en la aplicación ha permitido reducir en un 50% las dosis de fertilizantes aplicados respecto a las dosis aplicadas en riego por gravedad. También se reduce en más de un 50% el uso de herbicidas al reducirse el número de aplicaciones y la superficie mojada. Se incrementa la transpiración de los cultivos, lo que supone un incremento de absorción de CO2. En resumen, se minimiza el impacto de la actividad agraria y se liberan recursos, lo que supone más agua y de más calidad para la albufera. Se trata de una modernización ejemplar en cuanto a su sostenibilidad ambiental, al no tener coste energético, ya que la presión necesaria para el riego se obtiene por la diferencia de cota entre el punto de toma y la zona de riego, 40 atmósferas. Este proyecto de modernización cuenta con el respaldo ya mostrado por las administraciones públicas a todos los niveles: Consellería de Agricultura, Desarrollo Rural, Emergencia Climática y Transición Ecológica de la Generalitat Valenciana, Ministerio de Agricultura, Pesca y Alimentación, Ministerio de Transición Ecológica y Reto Demográfico y la Confederación Hidrográfica del Júcar. Así pues, atendiendo a todo lo anteriormente expuesto y considerando que las mejoras socioeconómicas y ambientales que genera la modernización de la acequia real del Júcar resultan imprescindibles para el aumento de la competitividad de la producción de un sector estratégico para la economía valenciana y española y para enviar más agua y de más calidad a la albufera para que alcance el buen estado deseado por todos. Por ello, se somete a la aprobación lo siguiente. No se somete porque al final es una declaración institucional. Propuesta de acuerdo. El Ayuntamiento de Alcácer desea manifestar al Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico y al Ministerio de Agricultura, Pesca y Alimentación del Gobierno de España, así como la Consellería de Agricultura, Desarrollo Rural, Emergencia Climática y Transición Ecológica de la Generalitat Valenciana, su apoyo a la ejecución de las actuaciones para finalizar la modernización de los sectores pendientes de la acequia real del Júcar y solicitar que las mismas se incluyan dentro del Plan de Recuperación y Resiliencia de la Unión Europea, actualmente en desarrollo, y los presupuestos de estas administraciones. Este acuerdo se notificará a los arriba mencionados para su consideración. Creo que es una de justicia que el Ayuntamiento de Alcácer y los ayuntamientos de Lesones, creo que de toda la comunidad valenciana deberían aprobar una declaración institucional como esta y ficarse a trabajar por el tema de regadíos. Creo que las personas que en molt d'esforç financiar en el pantano y que después en cedir en el SEUS, creo que han de trobar el conveni que se va arribar amb les administracions corresponents. Algú vol afegir alguna cosa? A mi a soles m'agradaria comentar que esta és una declaració complementària a la d'abans. Si d'abans estàvem parlant d'aigua per a subministre d'aigua potable, esta és per a rec. I jo crec que és molt important tant donar el recolzament a les infraestructures hidràuliques per a transportar l'aigua potable a la gent com el regadiu per a la nostra horta i per a tota l'agricultura que tenim en València. Per tant, crec que és molt important i el que han fet així avui jo crec que és una bona llavor. Gràcies. Isabel o Alberto o Pati? No, res més que s'ha fet seguir esta teoria en la declaració institucional. Sí, en el mateix sentit, és una declaració institucional, estem tots els grups d'acord, són qüestions que estan per damunt de partits, ideologies, etcètera. Sí que adelantem que nosaltres hem presentat un parell de mocions respecte de l'albufera i de la palla de l'arròs, que ens agradaria també que foren institucionals si teniu a bé. Per això, la nostra mà, igual que en la moció que presentàrem respecte del finançament autonòmic,
tenim la mà estesa i confiem també de la misma, de la mateixa manera que en la moció que també hem presentat respecte de la modificació de l'ordenança fiscal de l'impost de IBI, que els veïns paguen menys diners, pues també tenim la mà estesa. Per tant, confiem en que aquest espíritu de fer les institucionals ens embriague i fructifique en totes les que hem presentat. Gràcies. Bueno, així serà i en el pròxim ple les intentarem consensuar. Paqui? Sí, igual que ha assenyalat la companya Maria José García, s'han presentat dues mocions avui en relació amb l'aigua. L'aigua per a les persones i l'aigua per a l'agricultura. La veritat és que és un pas més que demostra la sensibilitat mediambiental de les administracions públiques en els últims anys, tant a nivell estatal com autonòmic i municipal, i la veritat és que és un pas cap a la sostenibilitat, el millorar l'aprofitament de l'aigua. I poc més que afegir una declaració institucional. Val, doncs ja passaríem al punt 8, despatx extraordinari, però no tenim despatx. Així és que ja passaríem al punt 9, que seria precs i preguntes. María José. No tengo preguntas. Vale. Isabel. Sí, yo tenía un prec. Ja vas fer, doncs, bueno, ja he demanat en diverses ocasions i sí que s'ha fet ja alguna actuació referent a lo que és la promoció de l'esport, sobretot l'esport femení. Ja farem unes actuacions, Paco Marí, el regidor de l'esport, ja va fer una modificació en lo que són les ordenances, que ho agraïs. Crec que hem d'implementar els esforços i fer una promoció o una campanya per poder incentivar més a el que són les adolescents i les xiques a fer esport. Si se farà un estudi o per exemple, ara quan s'acabi la temporada de les activitats esportives, pues, fer un estudi en comparació dels xics i de les xiques que estan apuntades als esports, quan comencen i qui finalitza, no? És a dir, per poder fer unes estadístiques i veure si en el cas realment l'esport femení pues, fa falta fomentar-ho més. Jo considero que sí que és així. I també per en concordància al que estic demanant, fa poc que vam veure un article de premsa en el que se parlava d'una xica d'Alcàsser que fa gimnàsia rítmica i que ha aconseguit una medalla de bronze. Per la part de compromís Alcàsser, dona l'enhorabona a Alicia García, que és la xiqueta que ha aconseguit aquesta medalla de la categoria sènior B. I pues, prega que des de l'Ajuntament es faci un reconeixement al seu esforç i a tot el que ha aconseguit. I d'aquesta manera, a banda de donar-li pues, l'enhorabona des de la corporació a tota aquesta trajectòria que ha fet i el que ha aconseguit, pues, una forma de fomentar l'esport femení en el Càcer, que se pot aconseguir moltes coses i molt de triomf. És el meu prec. I ja està. D'indicar que des de l'Ajuntament s'ha felicitat en nom de tota la corporació, com no pot ser d'altra forma, igual que a esta xica gimnasta, a la gent de taekwondo, que hem tingut dos persones, dos xiquets que han estat en el campionat, eren el campionat, no m'ho sé de memòria, no m'ho puc saber tot. Entonces, en el campionat, Inés Tere, que tu sí que te ho sabies. Era Meridor, no? Sí, sé que era el campionat autonòmic i després un campionat nacional. Sí. I després també hi ha una altra persona, perquè sé que s'ha felicitat a tot el món. Bueno, s'han felicitat a tot el món i avui mateix s'ha emitit una nota de premsa pues, fent publicitat dels nostres esportistes amb les seus logros.
però s'haurà fet el reconeixement com a equip de govern de la corporació. Corporació. Jo personalment, jo no tinc coneixements ni se m'ho havia informat que s'anava a fer ningú reconeixement als esportistes que... No ha dit... Jo sembla molt bé, estic correcte, però des de la corporació, si és, si s'ha fet aixina, doncs demanaria, per favor, que ens informareu i poder també nosaltres pues, afegir alguna... Isabel, no hem fet una felicitació que ho ha fet l'alcaldia en nom de la Corporació Municipal, com sempre fem, a totes les persones que felicita aquesta alcaldia, ho fa en nom de la Corporació Municipal. No s'ha fet cap reconeixement, no, no s'ha fet. Si no, ja vos ho haurem dit. Sí, d'acord amb la felicitació. M'alegre que s'hagi arribat aquesta felicitació. El que pregues pues, que se faci algun tipus de reconeixement i algun acte públic, ara ja que se pot fer ja alguns actes, pues, poder fer i que siga visible i que se publicite i que puga assabentar-se tota la població. És el meu prec. Vale. Les dues persones que me faltaven ja m'han apuntat. Han sigut els dos corredors que han lograt la fita històrica de córrer 24 hores seguides. A José Esma y a Rafa. Isabel, ¿tienes más cosas? No, yo permito acabar. Gracias. ¿María? Hola. Sí, yo volía preguntarte respecto al corazón de Jesús. ¿Cómo está? Me digueres a principios de año que está mirando a veure qui podia restaurar-lo, per això, a veure quin avanç ha hagut ahir. Segueix igual. Esteu buscant qui el va restaurar? Estem intentant buscar, traure temps per a fer aquestes coses, però per ara encara no he pogut. Segueix igual. Bueno, mateixa en l'escola d'adults n'hi ha cursos de restauració i tal, i a lo millor podrien... Com a idea, t'ho dona. No sé si has preguntat o alguna cosa. Prenc nota també d'aquesta suggerència. Vale. I després, per altra part, volia dir en les Cisco, en les comissions, molts comentaris sobre l'escoleta de Pasqua que se li havia adjudicat a Òrbita Educativa i això, que havia sigut per 48 usuaris i tal, i he estat mirant. Digueres que havia eixit molt, que havíeu quedat contents i tal, i clar, ho miri respecte a l'escoleta que n'hi hagués Nadal i la veritat és que el cost és infinitament menor. Entonces, reconèixer que ja era hora de lo millor canviar un poc d'empresa i anar buscant també, a banda de quedar bé, d'estar contents en el treball, pues, també mirar un poc el cost perquè és pues, això, molt menor. I simplement això. Ja està, jo. Les propostes? Sí, no, simplement. Les propostes de projectes són valorades per la tècnica que correspon i a partir d'ahir s'assessorem. Aleshores, que un projecte... No és que no te sent, cosa... espera, no te sent gens bé. O sea, no sé el que estàs dient. Se m'escolta ara? Ah, vale, ara sí millor. Dime. Val. Que, com bé sabeu i vos informa la comissió, els projectes són valorats amb un informe tècnic que a mi m'aconsella. Aleshores, sempre que no siga una cosa desproporcionada, evidentment entra al criteri. A banda d'això, també, com bé sabeu, participem en els programes de joventut per aconseguir subvencions i totes aquestes propostes sempre, encara que, com és normal, ha de suposar un cost deficitari per a l'Ajuntament, sempre obtenim per la bona organització, normalment subvencions. Aleshores, aquests costos que moltes vegades al·legueu són pal·liats perquè les gestions són òptimes. Aleshores, si la veritat variar els preus, ja et dic, depèn del tipus de projecte i mil condicionants també que cada volta sí. Es proposen. Així simplement, que ara ha sigut així. Sí. Dime, dime. No, que simplement el que volia apuntar era que, igual que altres vegades t'he dit que el cost al meu criteri se disparava per xiquet i en aquest cas pues,
ho he vist molt raonable, entonces simplement això, igual que l'altre sabe pegar este dit l'altre, pues ara te dic lo contrari. Deu. Molt bé, m'alegre. Això. Vale. I ja està. Gràcies. Ramon? Sí. Bueno, has comentat abans que ja se poden fer actuacions en el barranc per a demolir el pont que està ahí assolat. Sí. Ja tenim l'autorització de la Confederació. Vale. Ja tenim l'autorització. Vale. Després volia saber com van, bueno, en el cas de Tere, com van els pressupostos participatius, si han avançat o encara estan estudiant. Més sense? Sí, no? Sí. Vale, els pressupostos ficaré en marxa segurament el mes que ve. Vaig estudiar més de nou, però tot això ja us ho informaré en comissió, perquè encara no tinc encara res clar, de fetges ni res. Però se vas començar de nou. Vale. I després, bueno, en el pla general, vaig a llegir-ho. En el article 3.4.5, chimeneas de ventilación y recogida de humos, en resumen, fica que está prohibido. A veure, pots apagar el micro, és que m'hi sent doble. Ja, vale, gràcies. Fica que està prohibit l'eixida de fums per la façana en els usos que són distints al residencial. Se pot excluir aquesta norma si s'instal·la un sistema de filtració que garantís unes condicions de depuració adequades. Vinc a dir-ho perquè és de veres que el cap de setmana anterior disfrutarem de la carrera de Josma i Rafa, i allí en el poliesportiu, en el bar, hi ha tres conductes de que eixien de la cuina i, vamos, no podies estar allí perquè l'olor a cuina era important. Ahí no s'ha prendre ninguna mesura per part de l'Ajuntament. Ja. Ara, que el ratolí no volia. Pues ho passarem als serveis tècnics i que d'ell desmisquem. Jo ahí no. Vale. No, perquè en est el meu com és així, no és tècnic. Vale, ja està, jo he acabat. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Ramon. Remé? Sí, hola, bona vespre a tots. Jo vaig a fer un prec, bueno, varios. Reme, tens el micro apagat. A veure, i ara m'he sentit? Sí? Vale, pues, bueno, que vaig a fer diversos pregs. Uno era per al plenari, però especialment per a Paqui, que és la responsable. Paqui, respecte de les ajudes de l'IBI, tal com us informaves en la comissió, sols s'han presentat 8 sol·licituds. Si recordes, quan ja estàvem parlant sobre les bases, que eren les comissions del mes de novembre, et van comentar, el meu grup et va comentar que difícilment anaven a sol·licitar els desajudes la gent perquè un dels requisits era tindre pagat l'IBI. Claro, la gent que està passant determinades necessitats o paga plazos o no ho paga. I per tant, al final, dels 20.000 euros que posaren, que era una molt bona idea, al final sols han sigut 1.000 i alguna cosa euros el que hem pogut concedir perquè la gent no ho ha sol·licitat, inclús ampliarem el plaç perquè la gent no havia presentat sol·licituds. Per tant, jo pregue que reconsidereu la proposta que vos farem ja en el seu moment, perquè evidentment que si les persones ho estan passant mal i no tenen, potser ni tan siquiera per a passar el mes, difícilment abonaran l'IBI. I per tant, si no tenen abonat l'IBI, no podien agarrar-se a aquest tipus d'ajudes. Ho dic perquè ho reconsidereu. Jo crec que s'ha fet patent que les observacions que fèrem en el seu moment, desgraciadament, han sigut aixina. De les 8 sol·licituds sols han pogut concedir 6 i jo crec que la gent podria aprofitar-se d'aquest tipus d'ajuda, que me pareix una bona idea. Però pegueu-li una mira o una reconsideració per a poder arribar efectivament a la gent que no pot pagar l'IBI i que té certs problemes.
i C seria el meu prec primer. Després, respecte del plan resistir, que l'aprovarem en el mes de febrer, tots els grups estàvem d'acord, jo crec que era necessari perquè molts, sobretot la gent que se dedica a l'hostaleria, estava tancat per obligació, no podia tindre obert. I avui sé que s'han començat a pagar, agraïsc a l'interventor perquè a raïs de la meva intervenció en les comissions, que estàvem assombrats perquè no s'havien procedit al pago, doncs, bueno, en una setmana s'han procedit a abonar les ajudes. Però ahir n'hi ha un sobrant, i n'hi ha un sobrant doncs, perquè bueno, s'han presentat les que s'han presentat i n'hi ha un sobrant. Vos valen fer també una proposta, el nostre grup, si recordes, per a que considerareu els alquilers d'aquells locals que estaven tancats. I pels que no tingueren alquiler, que eren propietaris dels locals, se bonificarà d'alguna manera l'IBI. Fer a consideració també que dins de totes les ajudes que hem donat en aquest plan, que és el plan resistir, jo diferenciaria també, perquè no s'ha diferenciat, doncs perquè les bases no permetien, aquells autònoms que han tingut tancar obligatòriament la seva empresa a aquelles persones que han minorat els seus ingressos però que no han tingut tancat. És a dir, així, en aquestes ajudes s'hem donat a tots. Jo el que vos demane és que se faci un estudi, que este resto s'aplique, que s'abone a les persones o a les mateixes que s'han concedit, però tenint aquestes consideracions que vos he dit. I valoreu sobretot la diferència entre aquells que obligatòriament han tingut que tancar i no han pogut tindre obert, és a dir, no han tingut possibilitat d'ingressos, i aquells que sí que han tingut ingressos minoritaris, però els han tingut i han estat a obert. Considereu i que quan tantes, pues, ixe sobrant s'aplique, perquè estem en el mes d'abril, han passat febrero i enero molt mal, no han tingut ingressos, han tingut que fer front a alquilers, a pagos i a tot, i estem en el mes d'abril i ara els ho abonem. Bueno, pues, per lo menos el sobrant, que considereu lo que vos hem dit, perquè creiem que aquestes persones, aquests autònoms, aquestes pimes, necessiten de l'ajuda nostra, estan els diners i per lo tant que els arriben. I no n'hi ha més intervencions per la meva part. Sí, efectivament, les bases de les ajudes de l'IBI ara per al 21 se poden reformular d'altra manera. Les de l'any passat va ser a finals d'any, aquestes tenim tot l'any per davant per a reformular-les i efectivament, visto lo visto, haurem de modificar les bases per a que n'hi hagi més gent que es pugui beneficiar de la partida pressupostària que es va destinar. Això per una banda. I per altra banda, les ajudes del Plan Resistir, el termini va acabar de presentar-se el 9 de marzo. Estem a 20 d'abril, efectivament, però també és de veres que moltes de les sol·licituds són documentació complicada de presentar, no és una sol·licitud senzilla, han hagut moltes esmenes i, efectivament, s'han pagat estos dies, que és quan s'han pogut pagar. Del sobrant dels diners que vaig informar en comissió, hem d'articular amb el nou crèdit extraordinari que es va aprovar el mes de març, suposo que en quant estigui aprovat, se tenen que reformular unes noves bases. I, per tant, s'incorporaran pues, totes aquelles millores per a ampliar l'espectre de perfil d'autònoms que s'hagin vist perjudicats. Per tant, cap problema en ampliar tant el pressupost com a obrir les bases de forma que puga haver una modulació entre aquelles persones que ho han tingut tancat al 100%, una modulació diferent entre aquestes persones i les que han tingut el negoci a guard i el que han tingut és una minoració d'ingressos. Efectivament, totes aquestes esmenes se poden ara incorporar en les noves bases. Vale. Mari Carmen. Hola, bona vesprà. Fent referència a l'Escola Esportiva Municipal, este és el quin pleno
que el Grup Popular s'interessa i pregunta sobre l'abonament o devolució de la tassa de la temporada passada dels mesos de març a juny, on no es va prestar el servici de classes de diferents activitats esportives. En cada un dels plenos ens haveu contestat que esteu en ello, que esteu mirant-ho, que esteu estudiant-ho, que aneu a fer un hueco el Departament de Tesoreria i d'Esports per a fer un llistat. I la meva pregunta és si ja teniu clar, després d'un any, com aneu a fer-ho? Pues el llistat està fet i s'estan, perquè enguany s'han cobrat ja via rebut i tenim els comptes corrents de tot el món, però l'any passat no se van cobrar a Xina, se van cobrar via moltes via targeta. Entonces, ara n'hi ha que recopilar de tota la gent el seu compte corrent. Això és farragosíssim. O sigui que està en marxa, estem recopilant informació per a realitzar esta devolució, però segueix a Xina, segueix en recopilació. Si tenim ja diverses esports ja quasi ajustats, anirem realitzant les devolucions conforme tinguem la gent conforme tinguem les coses ja completament comprovades, la seu compte corrent i la gestió, vamos. O sea que no s'hem oblidat del tema, però és una gestió molt farragosa. Vale, pues esperem que quan tant és possible que se faci viable i llistat i se tornen els diners. Emitixes el desig exactament el mateix que tinc jo. Bueno, pues esperem que no tarden un any més i se complisquen antes de que finalitzi l'any. Vale, pues esperem que la gestió s'acabe pronte. Gràcies. Vale, per altra banda, donat que estem en les mateixes circumstàncies o circumstàncies semblants a l'any passat en quant a pandèmia, el Partit Popular d'Alcàsser, al mes de gener, ja li va preguntar a l'equip de govern si tenien pensat fer alguna modificació en la quota per a aquest any en l'escola esportiva municipal. Ens vau dir que, de moment, en el mes de gener no havíeu cobrat res. I podria explicar per què al mes de març, este mes de març passat, on estaven paralitzades totes les activitats, vau cobrar íntegrament la tassa de l'escola esportiva municipal? Pues perquè ja octubre, novembre, desembre s'havien prestat els serveis i n'hi havia fiscalment que realitzar aquest cobrament. Sí, però com bé ha dit vostè, senyora alcaldessa, fa uns minuts, que és una feina molt farragosa i que du molt de temps per a tornar-la de l'any passat. Ja t'he dit que enguany no és el mateix. Enguany ja tenim, ja s'ha fet tot per rebut i tenim tots els comptes corrents. Entonces era molt més fàcil realitzar la devolució de les taxes dels mesos que no han estat prestant-se el servei. En definitiva, heu cobrat la tassa completa en un any que no s'estan prestant ni els serveis d'entrenes, ni de competicions, ni de desplaçaments d'autobusos, i a més n'hi ha que sumar-li, per a colofón, 4 mesos l'obra de la pista del pavelló, en la qual els usuaris no poden fer ús d'ella i alguns equips tenen que estar jugant fora de casa. Pues, que té que veure una cosa en una altra. No té que veure res. Estem parlant de clubs que són per una banda i estem parlant de que octubre, novembre i desembre se va prestar el servei tal qual se prestava com sempre. Podries apagar el micro, per favor? És que si apaga el micro no te puc contestar. M'estàs dient que els equips de la base no són del poble? Els equips de la base també juguen en el Alcàsser? Els equips de base han seguit jugant. Ja, però no poden jugar ni entrenar dins del pavelló. Han seguit entrenant i jugant en les instal·lacions municipals.
Bueno, esperem que tot isca bé i que l'empresa que està ara finalitzant l'obra de la pista del pavelló ho faci bé i no s'allargui molt més, per el bé de tots. I com a prec... També és un desig que volem vosaltres. Ens han comunicat que, ens han fet aplegar, que els parques, quan van els xiquets o els pares a dur per a que juguen, s'han tacat de lejía la roba. I com a prec és, si poguera ser que el servei que desinfecta anara a primeres hores per a que quan els parques estiguen oberts estiguera sec i no se tacaren. Una de les primeres coses que se fa durant el servei diari de desinfecció són els parcs. Però pot haver algun dia que no hagi passat, que no teníem el sol necessari perquè se secara, alguna cosa molt, molt puntual. Però ja et dic que en principi, el primer o de les primeres coses que se fa durant la matinada, perquè ells comencen a les 5 del matí, són els parcs. Val, i per a finalitzar... Per a finalitzar, nosaltres també volem añadir-se a aquesta felicitació als xics que han competit en el campionat de Benidorm i a les xiques de la gimnàsia rítmica i, com no, als que han organitzat l'event d'este cap de setmana, els trivoltors, que han fet possible que la carrera solidària contra el càncer hagi sigut un èxit. Exactament. Ha sigut tot un èxit de mobilització en la localitat, que al final tots teníem ganes d'eixir i veure un poquet d'ambientet. Tots complint les normes, això sí, estaven tots molt conscienciats i sobretot ha sigut una recaudació que ells estan molt contents perquè he tingut l'oportunitat i la sort de poder parlar amb ells i és una, crec que és una bona xifra que ells l'han fet pública i crec que si algú vol saber-la està en el seu... en les seues pàgines i en les seues xarxes socials. Alguna gràcies, cosa més? Gràcies. Alberto? Sí, hola de nou. Quan estiguem discutint en el bon sentit, clar, lo que era la relació de puestos de trabajo, a nosaltres ens sorprenia que un puesto de nova creació, com era el de TAG, ja començara en números de complement tan alts, en factors de complement específic tan alts, que impedia que hi haguera una carrera o que se desenvolupés una carrera prolongant el temps. Després de veure la resolució 270, doncs ja s'han donat compte. I... de què estic parlant? Pues de que tenim un altre assessor. A l'assessor polític se li suma els serveis jurídics que també té contratats l'Ajuntament. A més, també se suma la labor d'assessorament ja implícita per part del secretari de l'Ajuntament. I ara tenim també una altra persona que assessora, gestiona, tramita, controla i hace seguiment d'expedients en matèria de personal. Si se recorda una miqueta... plenos anteriors, se'ns va vendre que l'assessor polític també anava a complir aquest tipus de funcions perquè, a més, cito paraules textuals, el que feia era havia tret un munt de feina que estava atrasat. És que la meva pregunta és, van a buscar més assessors? Va a ser això una agència de contratació d'assessors? No sé a què te refereixes. L'assessador... No sé a què te refereixes, Alberto. No sé, estic parlant d'assessor, sí. Tu estàs parlant d'un funcionari. Tal qual tu has dit moltes vegades que volies funcionaris per a dur les tasques d'aquest ajuntament. Però és que és una altra persona que també va assessorar, però quants assessors necessiten? És una persona que ve a dur les tasques de jefatura del Departament de Contratació. Funcionari, tècnic d'administració general. Ja n'hi ha un plus en un complement, alguns funcionaris ja tenen un complement específic per dur contra exceso de contratos, ja està incluït. És a dir,
afegeixen persones i no lleven el complement? Estan pagant dos vegades per lo mateix? No, no estem pagant dos vegades per lo mateix, estem pagant per a que se facin les coses molt més ràpid i per a que el tema, com vostè ha dit, que no tenim patente de curso, per el tema de les contratacions i de les licitacions, igual que se facin corregent i ràpid, jo també. Entonces, tinc que ficar recursos i personal per a que els 2.700.000 euros que hem aprovat i que van eixir ahir al carrer estiguen licitats i contratats en el temps corresponent. Sí, jo aspiro que se faça de manera legal, que se faça bé i, a més, el que és urgent, que se faça ràpid. Si no, si de... està tot fet completament legal. Completament legal, disculpa, però per ahir no te vaig a que facis ninguna insinuació. No insinue res, el que senti que fos. Que se fa completament legal. Jo no insinuo res, jo el que tinc que dir ho dic. Me pareix que tindre un altre assessor... No ho has dit, ho has insinuat. Si pots apagar el micro, se m'escoltarà. Gràcies. Jo el que vull dir ho dic, no tinc que insinuar res. És a dir, crec que una altra persona que assessora, pues no sé si serà el més raonable. Però ja que has parlat... No és cert que assessore. Estem parlant d'un funcionari... Sorte a que te busques la fitxa de puestos de trabajo. Fa la jefatura del Departament de Contratació i pot assessorar en el tema de fer licitacions i contratacions, però no té res a veure en el que tu estàs dient. No té res a veure, no? No, per ahí no vaig, és que per ahí no té res a veure. Si apagues el micro i m'escoltes, t'estic llegint directament la fitxa de puesto de trabajo, ¿vale? Asesorar, gestionar, tramitar, controlar y hacer un seguimiento de los expedientes en materia de personal. És a dir, si això és el que se mos va vendre que anava a fer l'assessor polític, ara tenim una altra persona que va a fer això i va... Bueno, és que... De veres, no digues... Pega una mira als plenos i a lo que se digué quan se mos venia l'assessor polític. Però bueno, en qualsevol cas, és un tema que no anem a arribar a un acord perquè jo considero que és un gasto superfluo que se pot dedicar a tres coses. En qualsevol cas, en aquest ordre de coses que se pot utilitzar, estem a 21 d'abril. El curs escolar està acabant-se. S'ha iniciat la licitació o heu pensat que després que l'AMPA vos donara els pressupostos, fera tota la faena que tindria que haver fet l'Ajuntament de buscar pressupostos respecte de les aules prefabricades, s'ha fet alguna cosa? Teniu pensat o doneu ja definitivament per perdut aquest curs respecte de les aules prefabricades en l'institut? En principi, el que estem fent és que aquestes aules, segons el pressupost, n'hi ha que fer una licitació. Així és que els pressupostos que passaren els l'AMPA, doncs estem molt agraïts, però a l'Ajuntament no li valen per a contratar. Llavors, n'hi ha que fer el plec de licitació i licitar. I a partir d'ahir contratarem. Per això necessitem una altra persona que ens ajudi a fer tot el que necessitem. Tu mateixa ho has dit. Si em permets, jo precisament, efectivament, el que vaig dir va ser en enero del 2019, en enero del 2020, no vull que enganyar-me, en enero del 2020, que començarà la licitació. Si s'haguera començat entonces, sense en els recursos propis que se tenien, no fa falta contratar gent per fer les coses bé. És que se poden fer, és que optimitzar, ser eficaç i ser eficient no és el mateix. En els recursos propis estem... És que jo estava parlant. Si em permets... Ja t'estic contestant. En els recursos propis... És que contesta en quant acabe, per favor, però deixa'm acabar. No, però és que jo te conteste en quant forma vas dient coses. En els recursos propis estàvem fent la contratació d'edificant, que jo crec que he deixat meridianament clar sempre era absolutament prioritari per a aquest equip de govern. I la resta va després. És que pareix que no sàpiguen fer dues coses a la vegada. És a dir, caminar i hablar al mismo tiempo és possible. És a dir, se pot fer o se pot tramitar el pla edificant i mentre se poden buscar aules prefabricades. Senyor mío, que ho diguem antes de la pandèmia. És que no n'hi ha que ser un cráneo privilegiado que ja vagi inclant per donar-te compte que si n'hi ha 360 places i n'hi ha matriculats 450, pues no te dan los números. Pero bueno, pareix ser que no me vols contestar a lo que pregunte. ¿Doneu el curs per perdut? En estos moments,
Hasta que no licitem, no poden tindre aules prefabricades, Alberto. S'ha iniciat la licitació? Ja t'estic dient que primer era prioritari i en aquests moments s'ha acabat edificant. Començarem amb el tema, però en aquests moments no tenim, estem fent la... Pues sí, no són cranes privilegiades, com deia este senyor. Són cranes normals, però al final una cosa darrere l'altra. El primer va l'una i després va el dos, perquè hi ha un el un i el dos. En aquesta administració, per desgràcia, pues encara no tenim recursos. Les aules prefabricades, quin número ocupen, per curiositat? Perquè sí que la gent jove del meu poble tinga una aula... Si pots apagar el micro, per favor. Que la gent jove del meu poble tinga... Gràcies. Que la gent jove del meu poble tinga un puesto on poder anar a classe, si no ocupa el número 1 o el 2, pues ja no sé quin número pot ocupar. Però bueno, en qualsevol cas, per favor, comenceu la licitació. No és tan difícil. Se pot caminar i parlar al mateix temps. De veres, jo a vegades ho faig inclús. I no sóc res de l'altre món. Respecte de la línia 179, que imagina que ja sabràs el que és, s'ha fet alguna actuació? S'ha interessat? En què se concreta el que heu fet? Si heu fet alguna cosa, clar. Ja s'ha acabat? Ja puc parlar? Vale, gràcies. La línia 179 arriba fins on arriba i nosaltres tenim connexió en ella amb la línia al Picassent-València. Hi ha una cosa que se diu xarxa de mobilitat. Això és el que n'hi ha en aquests moments, una xarxa de mobilitat. Si em permets... Que serà millorable? Sí, ahí ja te dono tota la raó i en això estem tots d'acord. Però bueno, la xarxa de mobilitat és exactament igual que en València, que tu agarres el 80 i després connectes el 79 i a partir d'ahir, agarres del 79, pots agarrar el 3. D'on hi ha totes les línies arriben d'un lloc a un altre. Llavors, la línia 79 nosaltres la podem enganxar a partir del Val. I en el Val mos deixa la nostra línia, que és Picassent-València. Si em permets. O sigui, que heu renunciat a que tindre accés directe que siga perimetral sols tenim l'accés radial respecte de València. És el que entenc jo que esteu dient. Parlant de la línia de València, heu aconseguit que la nocturna aquella que n'hi hava se plantege incloure Silla, Picassent, Alcàsser, ja que la 179 ho doneu per perdut, perquè com ja està connectant la que va a València... No donem per perdut res. I vostè sap que la línia nocturna, i si no ho sap, li dic jo, està dins del projecte de licitació i contratació de les noves línies d'autobús. I si no, mires el projecte, perquè allà està. Sí, però la meva pregunta ha sigut molt senzilla. Respecte de la línia 179, han fet alguna cosa, no han fet res, i en cas d'haver fet alguna cosa, què és el que han fet? Si em diu que res... Ja li ho he explicat. La línia 179 té un trajecte i nosaltres connectem en ella en un altre trajecte. Sí, no han fet res, que és la que va valent. És fàcil, és fàcil. És facilíssim d'entendre. Facilíssim. Respecte de la millora del transport públic, estem igual que està, no? Per lo que m'està contestant. No, la millora no. Per exemple, ja els vaig dir que l'autobús el teníem nosaltres financiat i ara el financia la conselleria. Vindrà ara, quan faig la licitació, el nou autobús del carnet. Vol dir que encara no el financia. Vostè no deixa parlar, però vostè no va deixar. Perdó. Bueno, vale. Sí, però vostè també vol que apaguem el micro, però vostè tampoc l'apaga. Que aquestes coses... No rebota. El so d'ací no és igual que el del pleno. Així, exactament igual que a vostès. Rebota, però bueno, s'aguantem. No poc. Entonces, gràcies. Ara se sent molt millor. Conforme se sent a vostès. Entonces, el tema és ixe. El tema és que les millores estan ahí i les millores s'han de licitar i contratar. Perquè tenim una cosa que es diu llei de contractes i la licitació està ahí i van a començar a contratar, a licitar, perdó, el tema de l'autobús nocturne que va de Picassent a València. I després les millores en freqüència, que també estan dins d'aquesta licitació, de la nostra Picassent-València.
I Picasso en València té diverses línies que connecten en diverses línies comarcals que van a altres pobles de la nostra comarca. Entonces, això és una xarxa de mobilitat. Que després seria, és millorable? Per suposat, tot és millorable. I és una de les coses que treballem en la Conselleria de Mobilitat, o que té la competència de mobilitat, però que en aquests moments n'hi ha moltes coses ja ahir per a començar a licitar i contratar. Jo ja he acabat. Si vol parlar vostè. Sí, sí, claro. Lo que me está diciendo es que se fará... No, si puedo tomar el micro, no es lo mateix el software geek, sí. Y no pregunto... Es exactamente el mateix, Alberto. No es igual, porque ahí rebota y se escolta en todo, porque ese puesto es más grande que el que está en el resto. Pero bueno, en qualsevol cas, lo que me está diciendo es que la línea S79, que efectivamente es entre distintas localidades de la Horta Sud, que me causa estupor que gobernant la mancomunidad de la Horta Sud, una persona del seu partit, vostè ni se interese en fer-la arribar perimetralment, no en la que ja tenim, sinó estalviar temps perquè vagi directament des d'Alcàsser, que no que tinga que rodar per diverses localitats antes d'arribar. Però, bueno, respecte de les millores, sí, no, si jo li tinc que reconèixer el mèrit, que són capaços de vendre algo que no tenen. O sigui, no és exclusiu, no és un mèrit soles de vostès a nivell local. També ho fan a nivell de la Generalitat, i el del Botànic, i a nivell estatal, bueno, les vacunes que són de la Unió Europea també les venen com a pròpies. Però, bueno, bé, està bé. No, li reconec això, això. Sí que tinc que felicitar-li, que vendre venen molt bé. Respecte de les ajudes vinculades a l'IBI, que hem vist que han sigut, podria dir millorables, però verdaderament ha sigut un fracàs. Si no, els números estan ahí. Confiem en que, a més de les ajudes complementàries, no s'obliden esta vegada, ni no incloguen sols les persones físiques, sinó com el propi Pla Resistir incluïa persones jurídiques i pimes. Si, a més d'hasta 10, el cas és més generós i arriba hasta 20 treballadors, doncs, escolten, tindran tot el meu reconeixement i els felicitaré. Respecte de l'IBI, efectivament, coincidim en que és un moment difícil i complicat per a tots, per tant, la moció que presentarem antes de les comissions, confiem en que s'eduga, en que tinguem temps per discutir-la i que, per favor, l'IBI és una cosa que afecta a tots els veïns d'Alcàsser, que són propietaris. Per tant, rebaixant l'IBI, se rebaixa la pressió fiscal sobre totes les persones, totes les d'Alcàsser. I això està en mans del nostre ajuntament. Treballem pels veïns, que no siga sols un eslògan en el que se plenem la boca, que siga de veres, baixem el tipus impositiu, d'acord en la moció. Per tant, confiem en que ja que a aquest pleno o a les comissions d'aquest pleno no s'han dut, per les raons que siguen, perquè al final és l'alcaldia de presidència qui decideix quines mocions van i quines no, confiem en que per al pròxim pleno se duga. Gràcies. Vale. Diverses coses. El servei jurídic que ha anomenat aquest ajuntament i tots els ajuntaments d'Espanya tenen uns serveis jurídics contractats. Així és que considero que tampoc estem fent res del món tenint un servei jurídic aquest ajuntament contractats per licitació. Després, els serveis de mobilitat. Els serveis de mobilitat se basen en xarxes dins de línies d'autobusos. Aquesta alcaldessa, en aquests moments, presideix la Comissió de Mobilitat de la Mancomunitat. Sí, i sap perfectament en aquests moments el que n'hi ha en mobilitat. I s'està millorant. Que no és competència dels ajuntaments ni de la Mancomunitat, doncs també t'ho dic, però estem fent la pressió necessària per a poder millorar les xarxes, aquestes xarxes de comunicació, que no fa falta que arriben totes a tots els pobles. Per això se diu xarxa. I després, el tipus impositiu, això ja parlarem. Per primera, no s'ha ficat aquesta moció perquè vostè no l'ha presentat a temps. Si l'havia presentat a temps, doncs això, vostè vol que els altres ho fem tot en forma i temps, però vostè no presenta a temps. Doncs quan siga per a l'altre plenari, doncs ja la debatirem. Però també li dic, vaig a pensar-se, vostè vol que rebaixem el tipus impositiu, però al mateix temps, i tres paraules abans, estava dient que volia que ficàrem
que les empre... donar ajudes a les empreses de 20 treballadors. Digan vostè d'altra vez diners. Però això ja ho debatirem el mes que ve. No, no, li conteste, no se preocupe, li conteste. Si, si apaga el micro... Gràcies. Per parts, me causa estupor que diga això perquè la moció se va presentar antes de que convocaren a les comissions. En segon lloc, me causa estupor que la declaració institucional que anava en el punt 7 de l'ordre del dia, hasta les 2 de la vesprà se va esperar. En canvi, quan el Partit Popular o el grup municipal popular presenta una cosa, n'hi ha un agravi comparatiu. De la mateixa manera que n'hi ha un agravi comparatiu respecte d'altres coses en este grup, que quan vulga s'assentarem en el seu despatx i li ho comentaré, quan vaig a replegar les sentències a les que va fer referència i me facilitarà còpia. Sí, efectivament, hi ha un servei jurídic que el contracte se va licitar i als d'Alcàsser ens costa menys de la meitat que cobrava el seu assessor quan feia les mateixes funcions. I això és un dato empíric que se pot comprovar veient la contratació. Això és mentira. Deixa'm acabar, per favor. I quan vostè me pregunta d'on se trauen els recursos per baixar el, per pujar a les pimes d'hasta 20 treballadors i donar-los ajudes, jo li contesto encantat que no malbaratant recursos públics, no fent duplicitat de funcions, empleant els diners en allò que fa falta. Jo no dic que no gasten vostès en publicitat, en propaganda, però gasten-la en propaganda adequada. No fiquen un cartell que tapa la meitat dos contenedors i un cotxe. És que me pareix ridícul. Això, i me pareix ridícul també, el fet de que, en compte de ficar en valor qualsevol rama d'activitat del Càcer, el dolç, la carn, el calcer, el que siga, jo li ho vaig dir l'altre pleno i li ho dic avui també. És a dir, és algo molt senzill. És molt senzill. Jo... I personalitza en mi. Jo crec que per eixir jo en els mitjans de comunicació, al Càcer no va vindre la gent en tropel a comprar. Una campanya se fa d'altra manera. I els hem demanat que ens facin aquests informes que diuen que tenien. Encara no s'han contestat a aquesta sol·licitud. Si tenen aquests informes que feien una valoració de les repercussions de les distintes campanyes, pues agrairíem que ens es feren arribar. Tenen el nostre correu, que és on ens envien totes les notificacions. Per tant, se pot rebaixar la pressió fiscal i se pot, a més, ajudar a la gent i a les empreses, perquè les empreses són qui genera empleo. I això, que és una cosa tan senzilla, el que n'hi ha que fer és implementar els recursos públics de forma adequada. Lliçons a l'aula. En aquests moments, aquest ajuntament... Altra cosa és que a vostè no li agrada com se gasten els diners, però se gasten optimitzadament. La cosa és que vostè es gastaria d'altra forma. ¿Vale? Per això tenim línies de pensament i d'actuació molt distintes. Però no me diga que malbaratem. Optimisem. Altra cosa és que a vostè li agradaria que se gastaren d'altra forma. Bueno, pues vale, si algun dia té alguna responsabilitat de govern, ja parlarem. Però el tema és que de malbaratar res. S'optimitza perfectament. ¿Vale? Així és que ho deixem així perquè crec que ja no és moment de començar a un altre debat, però ja et dic que esta alcaldia i aquest equip de govern que té responsabilitat en aquests moments d'actuació i de governabilitat en aquesta localitat optimitza molt bé els diners. Altra cosa és que després se gasten com se gasten o com vostè a lo millor se'ls gastaria d'altra forma. Pues ho ve correcte. Ara, no me diga que és malbaratem, perquè no és així. No. ¿Vale? Pues bueno, ¿tens más preguntas? No, pero bueno, puedes saber que estás de presidenta en la Comisión de Infraestructuras y Movilidad de la Mancomunidad de la Horta Sud. Pues estaría bien que apretaren... Además, te convide porque tenemos la presentación del PLA en el auditorio de Alacuas. Sí, pues agraïm que ens hagis informat d'això perquè no... Com no ens digueu ni el que feu ni el que deixeu de fer en els òrganos supramunicipals, doncs està bé que s'enterem per així. I bueno, ja que... Vostè té representants, molt bons en la Mancomunitat de l'Horta Sud. Persones molt... Sí, però jo espero que m'informe la meva alcaldessa que està en aquest òrgano.
perquè crec que és més apropiat que m'informen. No. La persona que és veïna... Vostès, quan han volgut, han anat informats per el seu grup, que crec que considera que és el que ha d'informar-los. Jo ara els estic informant, però el seu grup del Partit Popular, que ja li dic que té persones molt competents, crec que es pot informar perfectament. Si una cosa no lleva a l'altra, és a dir, no fa falta que ens ho diguin si des del nostre propi ajuntament, que és òrganos supramunicipals, és que són qui tindria que donar compte al pleno. Però bueno, o mitjançant per comissió, o de la manera que siga. Si no és competència de la Mancomunitat i és competència del govern del Botànic, exhorte a tots els que teniu el nom del Botànic en la boca sempre a que apreteu. I si vos fa falta conservar l'ajuda, de veres, mos teniu a la vostra disposició. Vale, molt bé. Doncs prenc nota. Vale. Sí, un parell de cosetes soles. Teniu així el tema de... tema dels certificats de les indemnitzacions per assistència plena, ¿vale? Per al tema de la renta, passeu-se, per favor. Exactament, si voleu, si necessiteu, per a que us apigueu. I crec que ja està, i crec que ja... Una pregunta, Eva. Dime. Per la vesprà, quin dia se pot anar? Per la vesprà, que no està obert les oficines. Vale, pues entonces, vale. El replegar algú per mi? Exactament, dir-li a algú que estiga i si vols li ho deixa allà a Xema baix en la recepció i no fa falta ni caputxa, vull dir, pot tindre-lo allà baix i que la replegui alguna persona que tu tingués de confiança, vale? Vale, perfecte, gràcies. Vale, doncs esperant que l'any que ve... Bueno, sí, el dilluns a les 6 es veiem, vale? Per al tema de la moció que diguem de consensuar i esperem que el ple siguent ja puguem estar així, perquè la veritat és que la incidència està molt controlada en el Càcer, estem ja, pues això, amb quasi un 20% de persones, per lo menos en la primera vacuna posada, i esperem que la situació segueix caixina de bé. ¿Vale? Moltes gràcies, senyors i senyores. Bueno.